de la foramen tenía que ser Jimmy Tat y por lo tanto preferían que viniera entonces que tenía un interés de vindre y han decidido a última hora hacerlo así vais. Será que disculpeo pues si pasan un poco de frescoreta y también pues por estar plantando. Pero bueno, será un ratet ameno. En segundo lloc, donar les gràcies a tots els que heu vingut, per supost. I en tercer lloc, pues, donar les gràcies a Carlos, que està a la comarca, per a presentar el seu projecte. Ja sabeu que el dia 16 de gener tenim unes primàries al nostre partit i que dins d'aquestes primàries pues, hi ha dos candidats i Carlos ha vingut a presentar-nos el seu projecte. A la Secretaria General de la província, per supost, encara que ho sapíem tots. Per a que quede clar. Ja sabeu que és un projecte, o si no sabeu, pues ho comenté jo, és un projecte per a mi, en aquest moment vaig a parlar des de la meva experiència personal del meu tracte amb Carles, és un projecte que per a mi ha hagut una seny, experiència i il·lusió. Seny, per què dic seny? Pues bueno, jo crec que la trajectòria política de Carles està sobradament demostrada. És un alcalde des de l'any 2011, guanyant per majories absolutes, i en el qual pues, la seva premissa segur sempre el diàleg i el tema del feminisme, que sempre parlem de que el feminisme és algo que portem inherent en el nostre partit, però al final del feminisme, a banda de parlar-se, se té que demostrar. I demostrar-ho és fent partícipes a les dones en les institucions i no dir-ho ja està. Després té molta experiència, com vos ha comentat ja, pues, porta molts anys d'alcalde, i jo, durant el temps que he estat al seu costat, m'ha ensenyat moltíssimes coses que ha pogut aplicar al meu poble, perquè Mislata jo crec que per a tots els que siguem socialistes és un referent de polítiques socials i és un referent de tot, vull dir, qualsevol cosa innovadora que puguem fer als nostres pobles, Carlos, ja s'ha avançat, i jo sempre és algo que mire al seu poble a l'hora de copiar les seues polítiques. I crec que aquesta mateixa política que ella aplica en el seu poble és la que necessitem els pobles de la província. I aquesta mateixa política que ella està fent de parlar en tot el món, d'estar sempre al costat, de contestar sempre al telèfon, d'estar a les 12 de la nit parlant en què siga, és la que nosaltres necessitem per als nostres pobles en la província. Els que estem governant també, a l'hora de fixar-nos en la seva política, però els que estan en l'oposició, inclús més, perquè jo he estat 4 anys també en l'oposició, l'oposició és molt freda, governar és més fàcil en aquest sentit. Estar ahí quan tens un govern enfront és molt gelat i necessites algú que t'apoye, que te doni consells, que t'acompanye. Jo crec que Carlos, durant el seu projecte de secretaria, ho farà molt bé. I un projecte en il·lusió. Jo va arribar un moment en el món de la política que me vaig desil·lusionar molt. Va ser en aquest moment quan vaig entrar en contacte amb Carlos. I tota aquesta il·lusió que porta ahí damunt, tota, que no m'has deixat parar, és que no m'has deixat parar, és que ella sempre ha pensat en treball, en la feina, no té un minut de descans. I me va fer tornar a tenir aquesta il·lusió, perquè jo, com a secretària general, sempre he dit, tant quan jo he fet llistes en el meu poble, com he tingut que anar a fer les llistes de la comarca, sempre es dia a tots, per estar en política, el més necessari de tot és tindre il·lusió. Si no se té il·lusió, vés-te'n a casa, no t'estigues en política. Jo crec que Carlos és la il·lusió personificada. Té moltíssimes ganes d'estar com a secretari provincial de la ciutat de València, té moltes ganes d'ajudar a tota la gent i té moltes ganes d'estar en companyia de la militància, perquè al final és que no som sols els militants, els alcaldes i els portaveus, sinó cada un de les persones que són militants necessitem alguna vegada la seva ajuda i Carlos sempre està ahí per a contestar el telèfon. Per totes aquestes coses i per moltes més, jo vaig decidir apoyar des del principi la seva candidatura. Me va il·lusionar molt, que és el que dic, i per a mi és el més important per estar en política. Així que, Carlos, moltes gràcies. No, jo estaré aquí en la nostra companyia i, per suport, pues, el que és les coses que ella aplicarà, les polítiques que ella aplicarà com a secretari provincial, vos les comentarà i que el més important de tot és anar el dia 7 de gener a votar per a que aquesta il·lusió sigui una realitat. És una que Carlos, ja saps que som aquí i endavant. Bueno, i també dir-vos que siguem com una espècie de simbiosi. Jo m'ha ensenyat molt d'ell, però ell també s'ensenyarà a mi el valencià. Li pega molt la palissa del valencià i ell, jo estic ajudant en aquest tema i a poc aconseguirem que parli un valencià perfecte de la Ribera. O sigui que
Carles, ay, Carlos, que no me lo dice Carles, ya te estoy ahí acoplando la ribera. Muchísimas gracias por estar así. Y ahora le paso la palabra a Gemma, a los que, bueno, que ya se vuelve, si está regidorada así del Ayuntamiento de Alcira. Gracias, Gemma. Moltes gràcies, benvinguts, benvingudes al Alcira. És un plaer organitzar un acte com aquest, és un plaer tindre a Carlos així avui amb nosaltres. I vull donar especialment la benvinguda perquè hem vingut a recolzar, a que sàpigues que estem amb tu, perquè representes un projecte que és de tots. Volem que sàpigues que creguem igual que tu en un projecte que representa les idees de Ximo Puig, de Pedro Sánchez i com no, portar aquest projecte a tots i cadascun dels pobles de la comarca i de la província. Com diu Neus, hem passat una temporada, jo crec que ens ha passat a totes les agrupacions, un poc de desil·lusió, no? Els que governem, els que no. Crec que la pandèmia ha afectat molt, no ens hem pogut reunir, hem estat a casa. I ara tornar a estar així, tornar a veure totes les cares, tornar a ajuntar-nos tots els pobles és important, no? I la il·lusió ja que ens ha tornat, que ens ha donat Carlos, jo crec que ens ha passat a tots, no? Que de repente estar en casa i veure algo que ens il·lusiona, per nosaltres això és fonamental perquè és el motor que tenim que tindre tots per a funcionar cada dia. Però sobretot estem així perquè tenim una idea que compartim i és que el Partit Socialista és un partit de totes i tots, per a totes i tots. És un partit que ha de fugir de personalismes i ha de ser un partit construït entre tots. Per això apoyem el teu projecte, perquè és el projecte nostre, el de la militància de base, el de cadascú i cadascuna de les que estem així, en el que tots tenim veu, en el que tots tenim alguna cosa que aportar i tots podem opinar. Això és fonamental perquè de vegades la militància de base ens trobem un poquet desangelats. Ser secretari general és una cosa que evidentment comporta molt de treball, però nosaltres també tenim molt a dir, no? I al final la militància de base és la que està més a prop de la societat. No dic que els secretaris generals no, però som molts, el Partit Socialista es caracteritza per ser divers i això també s'ha de veure després en les executives. Per això, Carlos, vull que sàpigues que estarem amb tu fins al final. Caminarem este camí amb tu fins al final, fins al dia 16, fins a la votació. Esperem que ells siguin secretari general, així és el meu desig. Jo et vaig avalar, ja vaig dir que et votaré quan arribi el dia 16 i esperem que ells siguin secretari general, perquè companys i companyes, amb Bielsa som equip. Molt bona vesprada, amics, amigues, companys, companys i companyes de la Ribera Alta i també companys i companyes de l'agrupació d'Alcira. Avui crec que és un motiu de satisfacció que entre nosaltres es trobi el candidat a primàries, Carlos Fernández Bielsa. Això és el bonic que tenim en el Partit Socialista, la pluralitat i la llibertat. La presentació l'ha fet la meva secretària general, Neus, per tant, les meves paraules són de benvinguda, Carlos, benvingut a aquest poble, benvingut a aquesta comarca, te desitge tota la sort del món, ¿vale? Ja t'ha dit que serem primàries i la pluralitat i la llibertat de cada un haguem d'exercir-la el dia 16, però jo també vull aprofitar aquest foro per a dir-te que aplegueu acords. Te ho ha dit en privat, te ho dic ara en públic, soc un defensor de que n'hi hagin acords, i t'he dit que si la muntanya no va a Mahoma, que la Mahoma vaig a la muntanya. Molta sort, Carlos, compta en este poble, compta en esta comarca, i una vegada més sigues benvingut. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Fernando, Neus, Gemma, per les vostres paraules, pel vostre recolzament. He decidit fer aquest acte al Cira, perquè la comarca, la Ribera Alta, ha sigut una de les comarques en la que més recolzament hem tingut la candidatura Som Equip a través de la secretària general i, per tant, vindre al Cira, a la capital de la comarca, és per a mi molt important perquè és donar l'impuls a la candidatura i donar-vos les gràcies personalment per tot l'esforç que vau fer quan recolliren durant molts dies, molts avals per a aquesta candidatura. Som homes i dones socialistes que ens sentim orgullosos d'una tradició democràtica en el PSPB, que són les primàries. Per això estem ací. Estem ací en un procés de primàries que aspira a millorar les coses i la militància de base, tots i totes els militants del Partit Socialista, sobretot els que ens presentem a unes eleccions,
que davant les nostres sigles tenim l'objectiu primordial de millorar la vida de la gent. Crec que és la primera cosa que ens uneix, en millorar la vida de la gent, en intentar fer coses per a que la gent siga més feliç i tinga més oportunitats. I esa és la nostra manera d'entendre la política. El PSPB som el partit que ha sigut clau per a transformar la societat, per a millorar la vida de la gent al llarg de les últimes dècades. Els nostres governs han impulsat garanties socials, oportunitats, serveis públics de qualitat, la igualtat, la lluita contra la violència de gènere, la justícia social. En definitiva, hem posat al llarg de les dècades tot el nostre cor per a fer per a posar en majúscules el nom del municipalisme. La nostra candidatura vol impulsar el municipalisme que és clau per a transformar la societat, que és clau per a millorar la vida de la gent, que és clau per a fer de les polítiques una ferramenta útil per a canviar les coses. La nostra candidatura és la candidatura del canvi, és la candidatura que vol impulsar una forma diferent de fer les coses en la província de València. La Via Valenciana, companys i companyes, està permanentment en els nostres pobles i en les nostres ciutats i nosaltres hem de recolzar-la per a continuar avançant en aquesta tarea tan difícil de transformar la societat també de la nostra província i que ara estem liderant per a transformar la nostra província i la recuperació a nivell estatal. Estem creant, com sabeu, més ocupació que mai, desenvolupant més tecnologia i defensant la sostenibilitat ecològica i, per tant, tenim tots els dies que recolzar al nostre president, a Ximo Puig, i al nostre president del Govern d'Espanya, Pedro Sánchez, per a que continuï aquesta tasca tan important de transformar la nostra societat. Som, companys i companyes, el partit que defensa el feble davant el poderós. Som el partit que garantís una vida digna amb més drets i més llibertats per a la gent. Som el partit que mira els ulls de les persones, que diu el que fa i que fa el que diu. Som el partit que defensa els treballadors, els seus drets, les seues llibertats. Som el partit feminista que lluita i legisla per la plena igualtat i gràcies al feminisme actiu avui tenim paritat al nostre govern, paritat al nostre partit i en definitiva tenim que seguir en aquesta tasca tan important de trencar les ostres de cristal i portar les dones a les més altes tasques de responsabilitat. Som l'esquerra real, companys i companyes, la que governa, la que transforma els nostres pobles i ciutats. Per això d'impulsar el municipalisme, la sostenibilitat, la justícia social, la igualtat real, aquest és el nostre compromís. Som els que fem oposició constructiva i reivindicativa per aconseguir els governs, per a seguir transformant la societat. Som els socialistes que avancem en polítiques socials, que avancem en justícia social, que avancem en educació, que avancem en treball, que avancem en cultura. I tots vosaltres sou part d'aquest equip que vol canviar les coses en la província de València. Som la candidatura, companys i companyes, de la militància de base i del municipalisme. Som una candidatura que parla en plural, de veritat. Som equip, parlem en plural, no parlem en singular. Mai hem de parlar en singular els socialistes, hem de parlar en plural. Comarcalista, un projecte de majories que vol impulsar el municipalisme, el feminisme, la sostenibilitat. Aquest és el nostre treball en els pròxims anys per a fer més fort aquest partit. Un partit alineat, com he dit, a la Via Valenciana de Ximo Puig i de Pedro Sánchez. I mireu, companys i companyes, per això us pido que el pròxim dia 16 d'ener vayáis a votar. Vayáis a votar per a
transformar nuestro partido, para que seamos un partido útil a la sociedad, para que la gente, los que nos escuchan, que seguro que más de una persona nos está escuchando en este momento, sepa que queremos transformar la provincia en la que vivimos para que seamos una provincia con más oportunidades y con más esperanza para la gente joven, para la gente mayor, que sigamos haciendo posible con nuestras ideas, con nuestros proyectos, llevando a cabo iniciativas para llevar a las Cortes, a la Diputación, proyectos importantes que mejoren la vida de la gente de nuestros pueblos y ciudades. Yo siempre pienso que la política debe ser un instrumento útil para mejorar la vida de la gente. Útil. El municipalismo es base, es la base de los cambios en nuestros pueblos y ciudades. Yo vengo de la base, por eso decía antes que somos la candidatura de la militancia de base, porque vengo de la base, desde que me afilié a Juventudes Socialistas y desde que me afilié al partido, que además os voy a contar la anécdota, me afilié al partido porque fui a votar en el 2003, lógicamente a los socialistas, porque vengo de una familia humilde, comprometida, donde soy la primera generación de jóvenes en mi familia que pudimos estudiar en la universidad. Somos ese partido que luchó para que gente como yo y como muchos jóvenes que veo aquí tuviéramos la oportunidad de vivir en una sociedad más justa, con más democracia y con más libertad. Y lo hicieron la gente más mayor, con mucho esfuerzo. Muchos de ellos tuvieron que pasar por las cárceles, por el exilio, y algunos están todavía en las cunetas. Por todos ellos que trabajaron y lucharon en nuestro país para que hoy tengamos un país más democrático, más libre y más justo, tenemos que trabajar los socialistas para rendirles un homenaje, para rendir un homenaje también a todos aquellos que trabajaron y lucharon para que gente como yo pudiera estudiar en la universidad de forma gratuita y ser la primera generación en mi familia que tuvo la oportunidad de hacer y de formarse en la universidad, de tener una escuela pública, de tener una sanidad pública para cuando estás malo, de tener una justicia social y servicios sociales como toca, para que cuando pasas necesidades, para que cuando no tienes empleo haya una institución detrás que te ayuda, que se pone a tu disposición para que puedas tener futuro y esperanza. Por todos ellos que han trabajado para que hoy vivamos en esa sociedad más justa, nosotros tenemos que trabajar más si cabe. Y tenemos que tener más ideas, tenemos que tener más propuestas y tenemos que impulsar en la provincia de Valencia un modelo de partido participativo junto con los militantes y las militantes para construir juntos ese partido que la gente pueda sentirse orgullosa y que nos dé su confianza. Al final el objetivo fundamental de un partido es construir pueblos y ciudades mejores, pero sobre todo, madre mía, nos vamos a volar, pero sobre todo y lo más importante es ganar las elecciones. Ganar las elecciones para hacer políticas públicas, para ayudar a la gente a que viva mejor y sea más feliz. La política es el arte de hacer feliz a la ciudadanía. Y yo me comprometo con todos y con todas, amigos y amigas, compañeros y compañeras, a que nos vamos a dejar la piel, a que vamos a hacer un equipo capaz de recorrerse cada rincón de esta provincia, de esta comarca, cada pueblo, cada ciudad, para enchuflar energía, para enchuflar ilusión, para ayudar a lo que los gobiernos se mantengan y seamos cada día más socialistas en las instituciones y allí donde no gobernamos, allí donde no tenemos la alcaldía, que tengamos la oportunidad de tenerla, que hagamos políticas para intentar recuperar la confianza de la ciudadanía. Y os pido que nos ayudéis a que eso sea posible el día 16 con vuestra participación. Con vuestra participación masiva, que los militantes y las militantes vayan a las elecciones del 16 a votar por ese cambio. Hacer posible que esa ilusión llegue a todos los rincones de nuestros pueblos en la comarca y os pido que me ayudéis a llevar este mensaje a todas las agrupaciones, a todos los municipios para intentar dar un impulso a nuestro partido para hacerlo más fuerte y para, en definitiva, conseguir el objetivo más importante, que es
que consigamos que cada día haya más socialistas, alcaldes y alcaldesas en nuestras instituciones para cambiar la vida de la gente a mejor. Así que muchísimas gracias, gracias por vuestra bienvenida a esta ciudad, al CIRA, a la comarca de la Ribera, que bueno, Neus me habla maravillas, que vengo mucho, he venido mucho como vicepresidente de la Diputación, que por cierto, la Diputación es una institución que es útil también para ayudar a los municipios más pequeños, que veo alcaldes y alcaldesas de municipios muy pequeños también en esta comarca, útil para hacer posible que los ciudadanos vivan en ciudades más adaptadas, más accesibles y mejores. Y útil también porque a través de la Diputación hemos conseguido que un plan de inversiones tan básico como dar dinero a los municipios para que puedan invertir, pues hemos construido un plan de valores. Un plan de valores donde se prima, por ejemplo, aquellos municipios que tienen planes de igualdad. Por eso yo tengo acreditado mi apuesta por el feminismo, por la igualdad, no solamente en Mislata, sino también en mis actuaciones públicas. A través de ese plan de inversiones hemos conseguido que el 90% de los municipios de esta provincia hoy tenga un plan de igualdad municipal y un plan de igualdad de ciudadanía para que exista una igualdad real entre hombres y mujeres de nuestra provincia. Por eso digo que la política es útil para cambiar las cosas, es útil para hacer posible que la gente viva mejor. Así que gracias, ayudarme a conseguir que el próximo día 16 las urnas de nuestras primarias se llenen de ilusión, de esperanza y de cambio, que es importante para los socialistas de la provincia también que exista un cambio a mejor para ayudarnos y para impulsarnos a todos. Muchas gracias. Compañeros y compañeras, muchísimas gracias. Y a dar, ánimo a todos.